Hola a tots i a totes. Avui el que veurem a la classe de llenguatge és el que és una síncopa dintre del món de la música. Us recordo un parell de coses que crec que són importants per poder saber el que és una síncopa. Primer que res, les pulsacions de les cançons tenen uns accents i depèn d'aquests accents podem marcar quin tipus de mètrica té, si té mètrica binària, ternària o quaternària. Que aquests accents estan estrictament lligats i relacionats amb el tema del compàs. Sí? Si ens en recordem, un compàs de 2x4 té la pulsació forta cada 2. Fort, dèbil, fort, dèbil. 1, 2, 1, 2. El compàs ternari, la pulsació forta és cada 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Fort, dèbil, dèbil. I un compàs de 4x4, tinguem en compte que aquest tipus de compassos quaternaris a vegades són considerats que és la suma de dos binaris. Per això, si mirem la pulsació, veiem que és fort, dèbil, semifort, dèbil, fort, dèbil, semifort, dèbil. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Però aquests accents no únicament estan a les pulsacions, sinó que també ens trobem aquests accents en les subdivisions. Què és això? Què són les subdivisions? Subdivisions significa figures rítmiques que valen menys que una pulsació. Com per exemple, les corxeres. Si ens fixem les corxeres, la primera és forta, és 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Les semicorxeres també ens trobem en la mateixa situació. Fixem-nos que la primera és més forta que les següents. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Fixem-nos que a les semicorxeres passa una cosa similar al compàs de 4x4, que la primera és la forta i la tercera és una miqueta més forta que les dèbils. Per què us explico tot això? Per poder-vos explicar què és una síncopa. La síncopa és un efecte rítmic que es produeix quan el so d'una nota comença dins d'un temps o part feble o dèbil i es perllonga fins a una part forta. Aquest efecte dona la sensació d'inestabilitat dintre la música i fa que això surti fora de la rutina i sortim fora de la quadratura de 1, 2, 3, 4, tots a temps. A la música jazz, a l'afroamericana, a la música moderna, a la música pop, està plagada d'aquest recurs rítmic. Anem a veure exemples. El ritme més recurrent i que donarem èmfasi en aquesta classe és la corxera negra corxera. Fixem-nos que aquest ritme ocupa dues pulsacions i que la negra del mig comença a la meitat de la primera pulsació i s'allarga fins a la segona pulsació. Sí? L'efecte serà una cosa així. 1, 2, 2. 1, 2, 2. Això també passa amb ritmes més ràpids, com per exemple la semicorxera, corxera, semicorxera. Fixem-nos que de les 4 semicorxeres, la segona s'allarga fins la tercera. La segona semicorxera d'aquesta figura rítmica comença, la segona semicorxera s'allarga fins a la tercera. I és un efecte rítmic similar a corxera negra, corxera, però més ràpid. Seria 1, 2, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 4. Bé, espero que hagueu entès una miqueta més què és això de la síncope i ara us proposo fer uns exercicis. Si mirem aquí al costat, hi veureu un seguit d'exercicis que estan plagats de síncopes. El que heu de fer vosaltres és marcar quines figures rítmiques formen síncopa. Si voleu també la fulla la podem trobar a baix de la descripció del vídeo de YouTube. I heu de marcar totes les síncopes de corxera negra corxera. Espero que quedi clar, espero que ho hagueu entès i ens veiem la setmana que ve. Adéu-siau!